Allà. Molt bé. Doncs, bon dia. Moltes gràcies. Començarem la roda de premsa abans de passar a altres temes d'actualitat. Començar per la condemna rotunda, la condemna més absoluta a la violència, al vandalisme que van patir comerciants, que van patir hotelers, que sobretot van patir veïnes i veïns de la ciutat de Barcelona aquest dissabte al vespre. Fets com l'atac a la furgoneta de la Guàrdia Urbana són del tot inacceptables, uns fets que a més hi havia un agent dins del vehicle, un agent de la policia local que va viure moments difícils, que va viure moments que de fet van posar en risc la seva integritat. Immediatament que vam conèixer els fets ens vàrem posar en contacte amb el tinent d'alcalde de Seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Albert Batlle, per interessar-nos per la gent que era dins del vehicle, que afortunadament es troba bé. Aquella mateixa nit, tant el conseller Samper, la consellera Budó i jo mateixa vam estar també parlant amb l'alcaldessa Colau. Agraïm la bona iniciativa del conseller d'Interior, el conseller Miquel Samper, de reunir avui al migdia, de fet crec que comença en uns minuts, una primera reunió amb l'alcaldessa Colau, acompanyat del vicepresident aragonès i de la consellera de la presidència Meritxell Budó, i que a la tarda, després de dinar, també faran una ronda de reunions amb altres alcaldes i alcaldesses de municipis afectats per les situacions de les darreres dues setmanes. Agrair també la iniciativa que ha tingut l'alcaldessa Colau de, després de la reunió que tindrà amb el conseller Samper, reunir els presidents dels grups municipals. Nosaltres ens vam posar a disposició de l'alcaldessa el dissabte, però també ho vam fer amb el plenari que vam tenir el divendres a la ciutat de Barcelona. Ens vam posar a disposició per col·laborar en tot el que faci falta per aturar el que és la violència, posar sempre en valor la defensa del dret de manifestació i del dret de protesta, però condemnar sempre la violència. Reiterar també el nostre suport des de Junts per Catalunya al sector del comerç, un sector del comerç que porta un any dificilíssim arran de la pandèmia de la Covid, dels tancaments forçats que han hagut de fer per controlar la pandèmia, que en molts casos han derivat a tancaments permanents i que hi ha una part important del sector que també està en risc de tancar abans que acabi l'any. Això és especialment intens en municipis molt oberts com és o turístics, però com seria també el cas de Barcelona, i per tant també se'ls ajunta doncs, aquestes accions en el centre de la ciutat i per tant ara també afectats pel vandalisme. Emplaçar les institucions, especialment aquelles que tenen la major responsabilitat, com és el govern de l'Estat, activar tots els ajuts necessaris perquè aquest teixit comercial, que aquesta activitat econòmica, que els llocs de treball que generen, que la vida que donen en els nostres municipis, la seguretat que també produeixen i el model que tenim de ciutats compactes i de ciutats ambientalment eficients, doncs que no es posi en perill. I per tant, activar tots aquests ajuts que ja el Banc Central Europeu ja va denunciar que no ha activat el govern espanyol. I també aquells que fan campanyes amb bona voluntat a favor del comerç de proximitat, com pot ser l'Ajuntament de Barcelona, que siguin útils, que facin accions que realment dinamitzin el comerç, que dinamitzin la demanda, que els hi donin ajuts, que els hi donin a sortir del pas i no simplement regalar bosses fetes a la Xina i dissenyades a Madrid. En un altre ordre de coses, i que avui ha pres una actualitat que podria ser inesperada, però que és el que també té el fi de la campanya electoral, i és que tothom mostra una altra vegada la seva veritable cara. I és aquesta repressió que ha tornat a escalar, que no s'atura i que, de fet, s'ha tornat a activar amb una mostra més de la no voluntat de desjudicialitzar un conflicte que és polític. Avui hem conegut tres accions, tres actes que van en aquesta direcció, que van precisament al contrari del que molts parlen en campanya electoral, però que després, un cop la gent ha votat, es tornen a manifestar en aquesta direcció. Avui hem sabut, per exemple, que el Tribunal Suprem ha demanat un informe al Tribunal de Cuentas en els presos polítics per saber si han dipositat la seva fiança. És una que fa gairebé un mes que l'advocacia de l'Estat havia fet la petició al Suprem. És part de tot aquest endavant, endarrere, perdre el temps
de quan té a veure amb els indults, amb aquests suposats indults que treballa el govern espanyol, però que al final només veiem que és una moneda de canvi i una bandera que aixequen i que van fent servir de tant en tant per seguir marejant amb una actitud clarament de poca humanitat quan estem parlant de persones que es troben en situació de presó i de cara també a les seves famílies. Segon, hem conegut aquest matí que la Fiscalia, controlada per Pedro Sánchez, la Fiscalia del Govern de Pedro Sánchez i de Pablo Iglesias, ha presentat un recurs contra el tercer grau de Dolors Bassa, de la consellera Dolors Bassa i la presidenta Carme Forcadell, que a més a més demana que en el jutge de vigilància penitenciària que retiri la condició de semillibertat, aquest tercer grau que ara mateix tenen, perquè puguin tornar a reingressar en presó i s'elimini aquest tercer grau que ara mateix on es troben ara mateix aquestes dues preses polítiques. I finalment, que hem sabut ara fa poca estona, la Fiscalia ha presentat una querella contra membres de la mesa, en concret el president Torrent, el vicepresident Costa i els secretaris Campdepadrós i Delgado per unes votacions que es van realitzar en el novembre del 2019 al Parlament de Catalunya. Pel que hem pogut entendre de l'escrit que els hi han arribat, es tractaria d'una moció que va presentar la CUP i una proposta de resolució que es va presentar arran de la sentència del judici de l'1 d'octubre. La querella, que fa molt de temps que estava anunciada i casualment també ha sortit i s'ha interposat avui, la Fiscalia ha actuat avui, després, evidentment, de les eleccions, casualment parla de tres elements que són molt centrals en la política catalana, en el debat polític i en la societat catalana. 1. L'exercici del dret a l'autodeterminació. 2. L'amnistia com a solució global pel conflicte polític en el que vivim. Per tant, dos elements centrals en el que se suposa que ha de ser una taula de negociació amb l'Estat. La Fiscalia actua contra aquests fets quan es porten en el Parlament de Catalunya, que és la seu de la sobirania de la ciutadania catalana. I el tercer element, la reprovació de la monarquia. Són elements que consten en aquesta moció i en aquesta proposta i en aquesta resolució del Parlament de Catalunya, debatudes, aprovades el novembre del 2019 i que ara doncs, actuen contra, repeteixo, el president Torrent, el vicepresident Costa i el secretari Campdepadrós i Delgado, que en el cas de la secretària de la mesa Delgado va deixar de ser secretària en el seu moment, tanmateix segueix també perseguida. Des de Junts per Catalunya i en aquest marc d'una repressió que no s'atura, en el marc també d'unes negociacions per la nova legislatura i abans de la Constitució del nou Parlament de Catalunya i també des del reconeixement que les dificultats per tenir una acció unitària des de l'independentisme a la passada legislatura s'han centrat sobretot en les actuacions en el Parlament de Catalunya, és allà on ens ha costat més trobar la unitat, sobretot després d'accions repressives contra el Parlament, i que després això s'ha traslladat doncs, en dificultats en altres àmbits, com pot ser el govern de Catalunya. Des de Junts per Catalunya, amb les lliçons que hem après, fem una crida als partits independentistes, Esquerra Republicana i a la CUP, a definir un marc d'actuació compartit, un marc d'actuació unitari davant les accions repressives contra el Parlament de Catalunya. Tenim l'experiència dels darrers anys i, per tant, entenem que caldria establir un marc de protocol, unes directrius davant els atacs. Avui n'hem vist una mostra, però sabem que n'hi hauran més. Sabem quins tipus d'atacs es fan servir a través de la Fiscalia, a través de la justícia espanyola i, per tant, fem aquesta crida a acordar com actuarem per defensar la sobirania del Parlament i per abandonar un Parlament submís que no ha representat la ciutadania de Catalunya. Els partits del 52% hem de fer un front comú al Parlament de Catalunya per blindar-lo davant de la repressió i garantir la sobirania i la representació legítima de la ciutadania catalana. Avui hem vist amb aquestes tres accions que l'Estat no té cap intenció de judicialitzar el conflicte, no té cap intenció de seguir caminant el govern del PSOE, el govern dels comuns cap a una solució
política. Més repressió fa cada vegada més difícil trobar espais on es pugui treballar. Davant d'això hem de respondre amb unitat, hem de respondre amb fermesa. Les eleccions del 14 de febrer, amb aquesta majoria independentista del 52%, amb aquests 74 diputats, amb aquesta majoria absoluta, inèdita, amb aquests números, clarament no han agradat i per això s'han reprès aquesta ofensiva repressiva on l'única solució, de nou, com hem demanat sempre, passa per la fi de la repressió i una amnistia generalitzada a totes les causes de l'independentisme i el lliure exercici al dret de l'autodeterminació de la ciutadania catalana. Per cert, i de nou, el que demanaven aquestes mocions, el que demanaven aquestes resolucions, que és el que ha portat avui a una querella contra quatre membres de l'actual mesa del Parlament de Catalunya. Gràcies. Comencem amb les preguntes. Primer torn per Fidel Masreal, del Periòdico. Hola, bon dia a tothom. Tres preguntes. Al fil del que acaba vostè dir i la proposta que ha fet d'actuació conjunta, m'agradaria si pogués precisar, des del punt de vista, òbviament, de Junts, què vol dir com s'actuarà per defensar la sobirania? Perquè aquí, evidentment, hi ha posicions diferents. Esquerra ha defensat una via més, diguem-ne, dialogant. Jo vull saber si, quan hi hagi aquest tipus d'esdeveniments, la proposta dins d'aquest marc unitari de Junts serà la de, com es feia en l'anterior legislatura, actuar encara que això desbordi el marc legal. Si podia precisar, sisplau, amb quina proposta va Junts en aquesta possibilitat d'acord d'actuar per defensar la sobirania. Com es traduiria això? Segon, falten pocs dies perquè es constitueixi el Parlament. Voldria saber si Junts té definit ja el paper, per exemple, de la senyora Borràs en tot aquest primer procediment de votacions. I, per últim, m'agradaria saber què opina dels posicionaments que han fet de forma unitària ferma els diversos exconsellers d'Interior del Govern de la Generalitat criticant la posició d'una reforma urgent del model de seguretat actualment i demanant un debat més serè en el si del Parlament i defensant el paper dels Mossos. Gràcies. Bé, des de Junts per Catalunya precisament el que hem demanat és un debat serè, un debat en fred i per això és exactament el que ja portàvem en el nostre programa electoral, una revisió del model no del model policial en general, però sí d'algunes de les unitats que són normalment les que tenen el focus a sobre per actuacions que poden o no poden ser, instruments que es poden o no es poden fer servir, però nosaltres precisament el que hem reclamat sempre és no prendre decisions en calent, no prendre decisions i no prendre decisions només des del govern, sinó buscar, com va ser en el cas d'Ester Quintana, buscar un acord de les forces parlamentàries el més ampli possible per garantir una policia democràtica que estem segurs que és el que desitja la immensa majoria de la societat catalana, enfortir el cos de Mossos d'Esquadra. Quan nosaltres parlem de revisar models, de revisar actuacions, de revisar instruments, en cap cas és una amenaça contra el cos de Mossos d'Esquadra. Al contrari, és precisament una manera d'enfortir, de donar suport en els 17.000 agents que té el cos. Entenem que el lloc on fer-ho precisament és el Parlament de Catalunya, és en el marc d'una comissió d'estudi, perquè allí és on es pot debatre amb calma, és on pots fer que hi compareguin des de membres del Departament d'Interior fins a experts en matèries, en la matèria tant d'instruments policials, d'ordre públic com de drets humans i, per tant, és en el marc d'una comissió d'estudi, com va succeir l'altra vegada, que hem de trobar els equilibris per garantir els drets de tothom, tots els drets i els drets de tothom. Per tant, estem d'acord i és exactament la proposta que ha fet Junts per Catalunya, que després hem vist que altres partits també s'hi han sumat i que en diferents cambres també s'està, no només en manifestacions públiques, sinó també en diferents cambres. Va passar l'Ajuntament de Barcelona el divendres, on diverses formacions polítiques doncs, van precisament votar a favor de l'esmena que nosaltres havíem entrat, de fer comissió d'estudi per aquest tema, per fer una revisió precisament serena i amb el fred i amb el cap fred. Sobre la pregunta que feia de Laura Borràs, no ens estem aquí encara. Jo sé que és una pregunta que interessa, que genera interès públic i entenem perfectament que ho sigui, però ara mateix estem centrats en altres aspectes. Sobre la proposta que nosaltres fem, que ho hem compartit moltes vegades, tant amb Esquerra Republicana com amb la CUP,
I crec que és un reconeixement que vosaltres, sobretot també els mitjans de comunicació, ho heu vist molt en primera mà, no? En primera persona ho heu viscut, les grans dificultats que hem tingut aquesta legislatura han passat per opcions diferents o posar alternatives diferents pels diferents partits polítics davant d'una actuació repressiva de la justícia espanyola o de la Fiscalia espanyola contra el Parlament de Catalunya. Ho vam veure el 30 de gener del 2018 i si passo totes les coses que han passat amb temes de llibertat d'expressió, amb temes de presos polítics que són diputats, amb temes de l'exili que eren diputats o que ara tornen a ser diputats, fins a la darrera que vam observar, que era la defensa de l'acte del president Torra, amb totes aquestes circumstàncies, i després inclús encara vam viure, no?, un tema de no voler publicar un debat que havia sorgit i que havia passat en el Parlament i que s'havia votat i que està gravat perquè a més es va emetre, en tots aquests elements doncs, ha sigut central en la dificultat de tenir una estratègia i una acció unitària de l'independentisme, a saber en calent com havíem de respondre i pactar com ho farem. Aleshores, la nostra voluntat és que precisament la unitat es pugui establir, que no s'hagi de malmetre durant tota la legislatura. Entenem que és part de la responsabilitat d'aquesta legislatura del 52%, però que també és important per tenir un govern fort, un govern que lideri també la sortida de la crisi i la transformació de la Catalunya en els propers anys i, per tant, que també ha d'estar aïllat d'altres baralles o altres desavinences o picabaralles o desencontres que ens hem trobat en el Parlament. I el que creiem és que potser a finals del 2017 o principis del 18 no podíem preveure, no?, com actuaria aquesta repressió sobre la cambra del Parlament de Catalunya, però ara tenim molta experiència, tenim l'experiència d'aquests 3 anys. El que volem és posar-la en valor, el que volem és doncs, acordar davant de les diferents situacions on ens podem trobar com actuarem i que sigui qui sigui que tingui la presidència del Parlament, sigui qui sigui que forma part de la mesa, i el mateix a l'hora de votar els diputats i diputades de la majoria independentista, aquests 74 diputats i diputades, doncs que acordem una actuació conjunta. Nosaltres hem tingut desavinences en aquest sentit, a vegades amb Esquerra Republicana, que ha sigut la font, no?, d'aquestes picabaralles o desencontres i desconcert de cara a la ciutadania. El que volem és evitar-ho, el que volem és arribar a un acord amb les tres forces, els tres grups independentistes, blindar aquest acord i mantenir una actuació que sigui coherent al llarg de tota la legislatura i que davant de situacions que ja sabem que ens passaran, no?, haver acordat abans i que allò que ha de ser una estratègia unitària, una estratègia de fortalesa, una acció antirepressiva des de l'independentisme no acabi sent un problema dins de l'independentisme, sinó que sigui precisament part de la nostra fortalesa. Torna ara per Xavier Balló, de CERC Catalunya. Hola, bon dia, Elsa. Abans has parlat de que s'ha d'abandonar un Parlament submís. No sé si creieu que el proper Parlament ha de ser més combatiu, diguéssim, a l'hora d'acceptar que pugui haver una certa desobediència al Constitucional davant de resolucions d'aquest tipus, també fins i tot davant de lleis socials que hagin pogut estar suspeses o tombades, tal com proposa la CUP, i en aquest sentit, si Junts per Catalunya està disposat a assumir aquest paper des de la presidència del Parlament i fer-ho doncs, amb una presidència doncs, això, que és disposada a assumir aquestes conseqüències. També si la querella d'avui us frena a l'hora de tornar a la taula del diàleg o us posa més impediments, diguéssim. I sobre la qüestió dels Mossos d'Esquadra, baixant una mica més a la concreció de 3 aspectes que sembla que hi ha una mena de preacord entre Esquerra i la CUP, com a mínim per treballar-ho, com són els antiavalots no vagin als desnonaments, l'ús del FUAM i el no personar-se en acusacions contra manifestants. No sé quina posició teniu al respecte, si creieu que són 3 àmbits en els quals Junts per Catalunya també pot
treballar i estar-hi d'acord. Gràcies. Sí, nosaltres crec que hem sigut molt clars en què hauríem fet si haguéssim pogut imposar o marcar, no? o si s'haguessin vingut a les nostres posicions durant aquesta legislatura al Parlament de Catalunya, i ho seguim defensant. Prioritzarem la unitat, prioritzarem una estratègia compartida, però és evident què hauríem fet el 30 de gener, com hauríem actuat per defensar les actes i tots els drets dels diputats presos polítics, què hauríem fet amb el cas de l'acte del president Torra, què hauríem fet a l'hora de publicar debats i votacions que han sorgit al Parlament de Catalunya. La nostra posició crec que ha sigut ben clara i, per tant, des d'aquest reconeixement, la CUP també porta uns dies expressant-se en aquest sentit. Crec que, abans que tot això, em sembla que a les tres formacions polítiques independentistes tenim clar que el que no podem és seguir barallant-nos en matèria antirepressiva. I creiem que si abans era més difícil perquè algunes coses eren inesperades, ara hem d'aprendre de les lliçons i acordar un marc compartit. La nostra posició ha sigut molt clara i crec que precisament l'actuació tant del vicepresident Costa com el secretari Campdepadrós ha sigut claríssima tota aquesta legislatura a la mesa del Parlament. La nostra proposta serà no obeir o desobeir. La nostra proposta serà defensar la sobirania del Parlament de Catalunya, que és el que tenim, que és pel que ens han escollit, que és pel que som representants de la ciutadania. Dificultat o no de tornar al diàleg. Nosaltres el que ens interessa és que hi hagi un procés de negociació, no una taula on un dia ens fem fotos a la Moncloa i a tothom li sembli molt interessant. Sobretot suposo que qui li va semblar més interessant de tot plegat va ser el senyor Pedro Sánchez, que se li va treure sobre la taula un problema i que pot anar per Europa explicant que això ja està en vies de solució perquè parla amb els independentistes catalans. Però la realitat ha sigut una altra. La realitat ha sigut que durant aquest any no ha donat fruits, que nosaltres sempre hem estat disposats a negociar, que és l'objectiu, un dels objectius que tenim com a fita intermitja per assolir la independència, però a la realitat no hi ha hagut ni diàleg ni hi ha hagut negociació. Seguirem intentant i seguirem mirant de forçar aquesta negociació amb l'Estat espanyol? És evident, nosaltres sempre hi serem, sempre hi hem sigut i sempre hi serem, però crec que ho hem de fer des de la constatació del que és la realitat, del que també hem après aquest darrer any. Sobre el cos de Mossos d'Esquadra i aquest acord i també declaracions que hi ha hagut de Dolors Sabater aquest matí, la CUP ho ha anat explicant, ha anat posant sobre la taula aspectes en matèria antirepressiva que s'han d'anar parlant al marge del que són les negociacions de majories parlamentàries i de formació de govern, i tots ens hem emplaçat a treballar-ho i estem aquí, són elements en els que s'han de mirar bé, no... I estem, bueno, estem a l'expectativa també de veure la documentació o els raonaments o les estratègies que pugui tenir la CUP en cada un d'aquests àmbits, donat que, per exemple, hi ha un cas, hi ha un dels elements que és la no presència del cos de Mossos quan la Fiscalia ordena o des dels jutjats s'ordena un desnonament, i això té a veure amb les competències que té el cos de Mossos de policia judicial, i per tant el que volem veure abans d'avançar-nos en què passarà en cada un dels àmbits és poder estudiar-ho amb tranquil·litat. Tornarà per Núria Ríos del diari Ara. Ja no et podem sentir, estàs silenciada. Ara? Sí. Bon dia, Elsa. Tenia diverses preguntes. La primera és sobre els incidents del cap de setmana, dissabte. No sé si Junts per Catalunya creu que l'Ajuntament de Barcelona s'ha de personar com a acusació en aquest cas, i com el PP ha demanat que s'acusi per intent d'homicidi a la persona que va participar en la crema de la furgoneta. No sé si estan d'acord en aquest punt des del partit. Després, sobre això del marc compartit de la resposta contra la repressió, no sé si pot posar algun exemple concret que es podria donar aquesta legislatura, si es tracta de tramitar, com s'ha fet fins ara, el tema de les resolucions a favor de l'autodeterminació, o en què estan pensant quan parlen d'un protocol o una actuació concreta. Sobre negociacions, ja han passat dues setmanes des de les eleccions,
i han dit que han començat per parlar de l'estratègia. Vostès volien parlar de l'estratègia a Madrid amb Esquerra Republicana. En aquestes converses que han tingut, han pogut tractar aquesta qüestió? És a dir, Esquerra s'ha obert a abordar el que passi al Congrés dels Diputats en el marc d'aquesta legislatura? I, per últim, si Esquerra o la CUP els han traslladat la qüestió de que la presidència del Parlament pogués anar pels anticapitalistes o s'ha abordat en algun punt aquesta qüestió. Merci. Vinga, gràcies. Sobre on es persona i no es persona l'Ajuntament de Barcelona, hi ha un protocol que està aprovat i de fet també hem debatre divendres i el mateix primer tinent alcalde, el senyor Jaume Collboni, doncs va dir que el que faria l'Ajuntament és aplicar el protocol que tenen aprovat. Sobre els més detalls, nosaltres vam parlar el divendres amb el tinent d'alcalde de Seguretat, amb el senyor Albert Batlle, ens vam interessar en primer moment sobretot per l'estat físic de la gent de la Guàrdia Urbana. I aquesta tarda, en principi, tenim una reunió amb ell i suposo que a partir d'aquí primer tenim una reunió amb l'alcaldessa Colau, després tenim una reunió amb el senyor Albert Batlle i a partir d'aquí ens donaran més informació. El que no farem és començar a fer un pim-pam-pum sense tenir tota la informació i per tant no només respectem els tempos que ens ha donat l'Ajuntament, sinó que a més agraïm la convocatòria ràpidament aquest dilluns d'aquestes dues reunions i a partir d'aquí doncs, farem les valoracions. No tenim més informació que la que hem vist a través dels mitjans de comunicació i també de les xarxes socials, per tant ho deixaríem aquí. Preguntava sobre el marc compartit. Jo crec que el marc compartit ha de ser sobre tots els atacs que pot rebre el Parlament de Catalunya en les diferents accions que ha de fer, des de l'aprovació de lleis, aprovació de resolucions, diferents votacions, diferents aspectes. Per exemple, tant ara mateix tant Esquerra Republicana com nosaltres tenim diputats en el Parlament de Catalunya que són membres de l'exili i, per tant, també veure en aquest marc. Jo crec que el que hauríem de fer, això ara ja és més reflexió personal i metodològica i veurem com ho fem, però jo crec que hauríem d'enllistar totes les accions repressives de la justícia espanyola, de la Fiscalia de Pedro Sánchez i de Pablo Iglesias contra el Parlament de Catalunya, totes les que han passat, totes les que poden passar, i acordar un marc d'actuació. Entenem que això ens estalviaria molts problemes i en canvi, ajudaria molt a seguir forjant aquesta unitat estratègica i saber com actuem en aquest marc. I efectivament, com deies, nosaltres hem estat defensant i així ho hem estat treballant, sobretot amb Esquerra Republicana, però també amb la CUP, la necessitat d'una estratègia compartida de legislatura. De legislatura perquè és el moment fins a les properes eleccions i entenem que són uns anys ara prou importants i això no només defensem que sigui un aspecte en el Parlament i en el Govern, sinó sobretot que sigui coherent amb totes les accions que fem a les diferents cambres i en els diferents espais polítics, especialment Madrid, que ara ho comentaves, però també al Parlament Europeu, també en l'exili, també en la política internacional, també en la coordinació de les tasques que ens fan més forts i que ens han de permetre fer avançar el nostre país cap a la independència i posar en valor aquest 52% de majoria independentista. Per tant, estem parlant de tot, estem parlant d'aquests aspectes, no hi ha cap element ni que s'hagi tancat, però tampoc hi ha cap element que ara mateix estigui fora de la taula perquè ningú hi hagi volgut parlar i aleshores estem veient i el que estem intentant fer en aquestes dues setmanes és precisament aterrar què vol dir i en quin cas ens hem de coordinar i en quin cas potser si estem fent una votació sobre un tema sectorial, doncs potser no cal, igual que no passa al Parlament de Catalunya on també hem tingut votacions separades. Però jo crec que la voluntat de que hi hagi una coordinació en l'estratègia de l'independentisme de fer valdre el resultat de les urnes del 14 de febrer, jo crec que hi és, i és tota, i estem parlant de tots els àmbits. I estem parlant d'això, no estem parlant encara de qui presidirà o no presidirà el Parlament, de qui estarà a la mesa o no estarà a la mesa, qui entrarà a govern o qui no entrarà a govern, i quina cartera tindrà una persona o una altra. I per tant, tot això encara no ho estem fent i estem centrats en aquesta feina que sabeu que ha sigut molt difícil en els darrers anys, que la volem fer bé, que volem aprofitar aquest moment per tenir unes bones bases i poder avançar tant en la independència com en la feina efectiva també que ha de fer el govern de la Generalitat de sortida de la crisi. Amb la qüestió dels diputats a l'exili, que has dit que podria ser un dels aspectes a acordar, Junts per Catalunya vol o vol blindar que puguin votar tant Lluís Puig com Meritxell Serret en la sessió constitutiva del Parlament com en la resta de sessions? Merci.
Sí, aquest, el tema, aquest és un tema que nosaltres tenim pendents internament en el partit. En principi no està res tancat en el cas nostre sobre les actes dels diputats que estan a l'exili i properament tindrem una reunió de grup parlamentari en el que hem de tractar aquest tema. Següent torn per Marta Les Sales, del Nacional. Perdona. Hola, bon dia. Què vol dir que teniu una reunió per parlar de les actes dels diputats a l'exili? Exactament quins són els escenaris que us plantegeu? Després, volia saber si ens podies explicar una mica més com estan anant les converses, exactament en quin punt esteu, què és el que esteu parlant, què és el que heu descartat o el que ja heu tirat endavant. I volia saber quantes reunions heu tingut i de quina manera estan avançant. I de quina manera s'hauria de concretar aquesta proposta que planteges per blindar l'actuació de l'independentisme? Què vol dir això? Que cada vegada que es plantegi una qüestió que afecti, com va ser, per exemple, el tema de la inhabilitació del president Torra o de les actes dels presos polítics, esteu demanant que el que primi sigui el que decideixin els grups independentistes, entenc? Nosaltres hem tingut una primera reunió amb tots els diputats de Junts per Catalunya d'aquesta nova legislatura. Tenim ara mateix dos diputats electes, el president Puigdemont i el conseller Lluís Puig, que van ser escollits el 14 de febrer, i el tema sobre les seves actes encara està obert, no està tancat. Tanmateix, tothom sap que la prioritat ara mateix del president Puigdemont és el Parlament Europeu, i és un tema que encara, com que encara queden dies per la Constitució del Parlament, no hem tancat, però la situació la tenim aquí, hem fet una primera reunió, en tornarem a tenir una segona, donat que és un tema molt intern, no és un tema tant de negociacions ara mateix, però és un tema molt intern de Junts per Catalunya, de les actes de dos diputats electes i de què faran, i estem en aquesta situació. Amb Esquerra Republicana i amb la CUP anem parlant de manera fluida. Hi ha reunions presencials, hi ha reunions telemàtiques, hi ha trucades de telèfon, hi ha missatges que ens enviem, hi ha tot un ventall d'elements que fan que aneu avançant en aquestes negociacions o en aquest... Sí, podem dir negociacions, però també són punts de trobada d'anar millorant amb la coordinació i de posar les bases tant per com actuem aquesta majoria independentista del Parlament de Catalunya amb vots i en escons i com actuem en el front de els pactes i les polítiques del govern. I, per tant, anem parlant de manera fluida pràcticament, jo diria, cada dia. Sobre com s'ha de materialitzar aquest acord que nosaltres proposem. Nosaltres el que proposem és avançar-nos. No estar pendents cada vegada de com actuarà la repressió de l'Estat espanyol, la Fiscalia del senyor Pedro Sánchez o el Tribunal de Torn que decideix que el Parlament de Catalunya no és sobirà i que decidiran des del seu tribunal què ha de fer i què no ha de fer el Parlament de Catalunya, saltant-se pels aires qualsevol concepte d'inviolabilitat del Parlament, de representativitat de la ciutadania, de sobirania del Parlament de Catalunya. Aleshores, com que sabem que això ha sigut una font d'estrès dins de l'independentisme, com que sabem que això seguirà passant i avui n'hem tingut la prova, el que plantegem és fer un acord abans de quin rol ha de tenir aquesta legislatura al Parlament de Catalunya i com actuarà en cada una de les ocasions, per després no, que no ens passi que en calent, després d'una agressió, després d'una situació i amb la tensió del moment, haguem d'acordar cada vegada. No, és que no es tracta d'anar a fer actuacions puntuals. El que es tracta és de tenir un marc d'actuació. Què anem a fer aquesta legislatura? Què ha de fer aquesta legislatura al Parlament de Catalunya? I en aquest marc és on hem d'encabir després les actuacions concretes. Per tant, per nosaltres l'important és això, és avançar-nos i és saber què haurem de fer, que tots els diputats i les diputades ho sàpiguen, però sobretot la ciutadania que ens ha votat. Una pregunta. No acabo d'entendre ben bé què és exactament el que esteu negociant, en quin moment esteu de la negociació, quins són els temes que teniu damunt la taula oberts i si en teniu algun més o menys embastat. L'acord de legislatura, de com avancem, com fem, com li donem una...
un vehicle polític, com li donem un recorregut polític, en aquesta majoria del 52% i dels 74 diputats, estem en aquest moment, quina és l'estratègia compartida que farem a Parlament, a Govern, al Congreso, al Parlament Europeu i en el si de l'independentisme, en tots els espais en els que treballem, també des dels partits polítics, com aconseguim tenir un mínim d'unitat estratègica per seguir avançant. Estem en aquest moment. Ara per Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. Sí, una mica, bon dia, portaveu, una mica incidint en el que preguntava ara els companys. Bé, vostè diu que estan parlant cada dia, però el cert és que des de dimarts de la setmana passada no es té constància que hagin tingut una reunió formal dels dos equips negociadors, si més no, no n'han informat, no? Demà farà una setmana d'aquesta reunió. Per tant, més enllà d'aquest anunciat genèric del marc de negociacions, hi ha algun punt que estigui obstaculitzant, que està fent que no s'avanci prou de pressa i, per tant, doncs, que no es passi, per exemple, a començar a parlar del que serien les línies mestres, no dels noms, les línies mestres del futur govern, si és que no n'estan parlant. No? I després, una altra qüestió, m'ha semblat entendre, i si no corregeixi'm, que quan estava parlant dels punts que posa la CUP sobre la taula amb el tema del model d'ordre públic, vostè ho diferenciava o ho volia diferenciar de les negociacions que estan mantenint aquests dies per formar govern i per constituir el Parlament. És així? Ho dic perquè sembla que la CUP ha posat aquests punts sobre la taula com a condició per entrar a negociar govern i investidura. Bé, quan jo dic que parlem gairebé cada dia i que tenim una relació fluida, és perquè parlem gairebé cada dia i tenim una relació fluida, que fem comunicats quan hi ha coses a comunicar o que no en fem, no vol dir que la feina no s'estigui fent. Ens hem emplaçat i tots estem absolutament compromesos i avançar al màxim de ràpid. El que passa és que la velocitat en les negociacions no pot anar en detriment en la solidesa dels acords que obtinguem. I, per tant, el que ens interessa ara, després d'una legislatura extremadament difícil, i crec que no cal que repeteixi allà on hem tingut totes les dificultats aquesta legislatura, el que ens interessa és tenir una base sòlida per poder donar un recorregut polític al resultat de la victòria independentista i una base sòlida per donar un recorregut sòlid també, efectiu i fort per un govern de la Generalitat de Catalunya que també ha de donar resposta a la sortida de la triple crisi econòmica i a la transformació que necessita el nostre país. Per tant, estem treballant, estem dedicant-li tot l'esforç, estem amb tota la disponibilitat. En el nostre cas, a més, el grup de Junts per Catalunya, expressament som 5 persones els que formem part del grup perquè tampoc condicioni l'agenda d'un, d'altre, d'altres obligacions per seguir avançant en les negociacions. I estem exactament treballant aquí i estem avançant tan ràpidament com puguem, però sobretot fent-ho sempre amb passes sòlides, perquè si no seria enganyar-nos que tirem endavant una legislatura que després comença d'una manera però després no va bé. I la prioritat ara és fer sobretot les coses ben fetes i som aquí. Torna ara per Marta Sierra, de l'Agència Catalana de Notícies. Perdó, el tema de la, de sí. la CUP, no? De si sí, sí, perdona, perdona, és que com que no m'ho he apuntat, ara no ho tenia. Gràcies. Perdona, Jordi. Amb la CUP ens hi hem reunit i hem anat parlant i ells és un element de la política antirepressiva que posa sobre la taula la CUP, d'aquesta feina que s'ha de fer en aquests 4 elements i a banda d'això s'haurà de parlar d'altres polítiques socials, a banda d'això s'haurà de parlar de polítiques de sortida de la crisi. A banda d'això, s'haurà de parlar de com segueix avançant l'independentisme i per això ells mateixos proposen que això sigui en el marc d'un grup de treball, en el qual nosaltres ens afegim a treballar conjuntament els punts que calgui, que treballar i veure les reflexions i fins a on es pot arribar, fins a on no, en el marc també de garantir els drets de tothom. I per tant és una feina que evidentment farem, que no podem avançar com anirà ni com no anirà, perquè és una feina que volem fer d'una manera seriosa. I per tant aquesta és una part i l'altra doncs, s'haurà d'anar avançant també en el que té a veure amb polítiques econòmiques, polítiques socials, polítiques ambientals i també en com avança l'independentisme. Ara sí, torn per Marta Sierra, de l'Agència Catalana de Notícies.
Hola, bona tarda. És que justament li volia preguntar per això que estava parlant ara, per l'última pregunta, aviam si ho he entès bé. El divendres, tant la CUP com Esquerra Republicana, en un comunicat explicaven doncs, que estaven d'acord en treballar amb aquestes tres condicions que havia posat la CUP i que, com que treballarien amb això, continuaven les negociacions. La pregunta concreta és si també us ho ha plantejat la CUP i si també ho ha acceptat, com ho ha fet Esquerra Republicana, de parlar sobre aquestes tres condicions de la CUP per continuar parlant, perquè ells parlaven d'un grup de juristes per abordar aquestes tres qüestions i no entenc si JxCat també participarà en aquest grup de juristes. Punts, no tres, i nosaltres des del principi hem traslladat a la CUP que estem oberts a parlar de tots els temes, sense pressuposar, igual que ha fet Esquerra Republicana, què en sortirà d'un grup i què en sortirà l'altre, però sí que tenim interès en veure la feina que han preparat des de diferents àmbits i, per tant, estarem a tots els grups i estarem en disposició, com sempre ho hem fet, per seure a la taula, parlar, treballar conjuntament i trobar marges de millora en aspectes que també considerem que són fonamentals. Per tant, cap problema per seure i treballar conjuntament. I acabem, última pregunta. Una segona pregunta, perdó, que no volia fer-les totes juntes per no barrejar. Ha començat la roda de premsa fent una condemna ferma amb els actes vandàlics que hi va haver especialment el dissabte a Barcelona. No sé si després de les declaracions que ha fet la CUP tant aquest matí com ahir troben a faltar una mica de feblesa o que no hi hagi una condemna tan explícita, que es continuï posant l'accent en les causes que hi ha al darrere, després de que s'hagi fet aquest pas en la violència al carrer. Crec que el debat, i jo mateixa hi vaig insistir molt l'altre dia al plenari de Barcelona, perquè em va tocar a mi intervenir en el punt més llarg que va haver-hi en tot el plenari, sobre els aldarulls i sobre les accions que estaven succeint, especialment a Barcelona. I jo hi vaig insistir, i hem insistit des del primer dia, i va ser un dels temes centrals de la nostra roda de premsa de dilluns passat. S'han de separar bé totes les coses que passen. S'ha de condemnar la violència, ho estem fent i ho hem fet cada dia. S'ha de poder parlar d'allò que serveixi per millorar les actuacions del cos de Mossos d'Esquadra. Jo insisteixo, això no és una amenaça contra el cos, sinó és la nostra manera de defensar-lo i d'enfortir-lo. I, per tant, tot allò que serveixi per millorar ho hem de poder posar sobre la taula. I crec que no podem ignorar l'origen de les protestes i de les manifestacions que hi ha hagut aquests dies. I de fet, jo mateixa ho vaig criticar el divendres, quan hi ha partits polítics que defensen, no?, la protecció del comerç i de la seguretat de la ciutadania, que també hi som, condemnen la violència, que també hi som, però després fan aproximacions dient però bueno, no entrarem en les causes perquè això és massa complicat. No, home, no. O entrem i separem bé els temes, o entrem i separem bé i volem fer una diagnosi correcta de què està passant i per què està passant, o no hi trobarem mai les solucions. Per tant, nosaltres, separar el debat en els tres elements fonamentals del que està passant aquests dies, no només a Barcelona, sinó també a altres municipis de Catalunya, ens sembla fonamental. Crec que la mateixa Dolors Sabater ha condemnat avui i ahir també va fer afirmacions. Ostres, sobretot posant l'èmfasi en que quan es tracta de posar en risc la vida de les persones o posar en risc no, la seguretat de les persones, que és quan entrem en el marc de la violència, crec que ella mateixa doncs, es va expressar que sobrepassava el límit i que era inacceptable. I acabem amb Emma Ansola, del Punt Avui. Sí, hola, em sentiu? Hola? Et sentim, no et veiem, però sí que et sentim. Ah, vale. Escolta, una pregunta. En la passada legislatura, una de les discrepàncies entre Junts per Catalunya i Esquerra era que els republicans us reclamaven que les mesures fossin efectives, que no es quedessin amb símbols. Volia preguntar si això és un debat recurrent ara en aquestes negociacions entre Junts per Catalunya i Esquerra, si ha tornat a sortir aquesta demanda d'efectivitat. I després, Junts per Catalunya, en el programa de la campanya electoral, sí que veu proposar que una de les primeres coses a aprovar en aquesta legislatura fos aquesta resolució per exercir una altra vegada o reconèixer la sobirania del Parlament. En aquest cas, volia saber si em podies dir si aquest tipus d'actuació ja l'heu tractat amb Esquerra Republicana
i si ells també serien favorables com a mínim a fer aquesta resolució per reforçar la sobirania o demostrar-la o exigir-la. De fet, crec que un dels termes pels quals avui s'ha carallat la Fiscalia contra els quatre membres de la mesa independentista és precisament sobre la sobirania del Parlament. Nosaltres l'hem defensat sempre, entenem que és un dels elements que hem de recuperar en aquesta legislatura, és un dels elements que volem portar a treballar amb Esquerra Republicana i amb la CUP davant de la repressió, davant dels atacs de Fiscalia i dels tribunals espanyols. Crec que creiem que la solució no és que el Parlament de manera acrítica vagi acceptant totes aquestes imposicions que ataquen la sobirania del Parlament de Catalunya. I, evidentment, aquest és un dels temes, és un tema fonamental i és un dels temes que volem posar a sobre la taula amb els partits independentistes, amb la majoria independentista del Parlament. Crec que precisament, ara parlaves d'efectives simbòliques, etc. Crec que precisament és la feina que estem fent sense entrar. Jo sí que voldria destacar que en cap moment en les negociacions, i desitjo i estic segura que seguirà sent així, en les negociacions, sobretot amb Esquerra Republicana, que és amb qui estem entrant més en matèria, en cap moment hem entrat a dir si una cosa és efectiva, si una és simbòlica, si això va ser culpa d'uns o va ser culpa dels altres. De fet, l'esperit és absolutament constructiu, és d'intentar trobar aquests punts de consens, aquests punts que ens han de fer avançar d'una manera conjunta, d'una manera sòlida dins de l'independentisme. Per tant, estem fugint de paraules o de crispacions o d'elements que no ens han ajudat a cap de nosaltres a la passada legislatura, i el que estem és intentant construir aquesta base sòlida, aquest acord que realment sigui ferm i que a la primera de canvi, que ens passi qualsevol cosa, no tornem a estar amb la picabaralla recurrent que potser hi ha hagut en alguns moments en aquesta legislatura. I precisament és la feina que estem fent. I no hi ha més preguntes. Molt bé. Doncs, si no hi ha res urgent, ens veiem dilluns vinent.